Pues ala, en comença. Buenas tardes. Què fa? Així estem que anem a fer redortets. Nos han passat diverses receptes i d'una de les que ens han passat aprofitarem i farem. Hem de ficar, les medides són 6 ous, una medida d'una i mitja d'aceite de girasol, una i mitja de llet, una i mitja d'anís i 3 de sucre. 5 gaseoses que les tenim així i la farina sobre 1 quilo. Pues ara el que estan fent, ja ho veu, batre ous. 4 ous, però no li 6, Ah, m'havien dit 4. batint los ous. Ah, batint els 6, ous, vale. 6 ous. Vinga, i ara una i mitja, anem per la mitja. La medida és una tasseta de vi. Vale, ne ficam una i mitja més o menys d'oli de girasol. Vale, així no? Sí. Vinga. I ara seguim una i mitja d'oli. Ai, ja ho he dit mal l'altre camí. Epa! M'he passat un pelet. Bueno, he dit això... Ja està. De llet. Ara has posat llet, ara, no? Llet. Ho he dit mal, però llet. Pels sonuts ne vam ficar un i ara me'n toca un i mig. Així que cada camí això va més... Ara què poses? Anís? Anís. Una tassa i mitja d'anís. Sí, això cada camí va més contento. Bueno. Més animat. Sí. Ja que anem de cara a l'hivern. 3 de sucre. Vinga, doncs 3 de sucre. Vinga. 1. 2. I 3. Ara anem amb les gaseoses de I ara paperet. què estàu posant, ara? Les gaseoses de paperet. Les gaseoses. Quantes n'he posat? 5. 5. Vale. Talla tot. I això del tenedor no t'aniria millor? Això de La varilla, ¿verdad? Les varilles. Ara ho estic pensant jo Pues ara també. anirem a buscar una. No Pues patiu. metem Ara que no obre això. Però és que ara digo ja quasi tenem que calar les mans. I quan ficam la farinela tenem que anar lligant en En la mà. les mans, sí, com l'altre dia. Bueno, O sigui que la varilla ja no estàs, val. però ja has ficat los 5 sobres, No. En queda un. Ah, encara en falta un. Ara vaig a buscar la varilla. Però abans ja pots ficar la farina. Vale. Pues venga. Però ara toca la farina, que heu dit que és tot el quilo de farina. De momento no sé si ho he de tirar de golpe. No, Anem a poc a poc, no? anem a poc a poc. Quan vulguis que parem, ho dius. Sí. Vols dir que no aniria la varilla ara bé? Potser sí. Potser sí, doncs paro un moment. Bueno, Això és una com han canviat la ferramenta. Això és una meravella. Han passat del tenedor Quan a les vulguis varilles. Més, sí. Més. Veus? Veig que ho he fet tota la vida, això. Un eixirà per tots els parents, Sí? Potser sí. Ja Trobo les jo. vendrem. Au. Al mandilet podem Al ficar una mandilet. paraeta. Quan estai Gustavo, t'acordes que ne fien de Sí. solidàries? Doncs mira. Escolta. Bueno, això ja estàs arribant Ara ja quasi la tenim. Al Ja tenim final- el quilo. Sí. tot el quilo de Ja farina. està tot el quilo així. A veure, Roser, Dis-me. repassa el que heu posat. Tornem, vale. Vinga, mentre... Han ficat 6 ous 6 ous. sencers. La tasseta, la medida és una tasseta de vi. N'han ficat una i mitja d'oli, una i mitja de llet, una i mitja d'anís, 3 tassetes de sucre i 5 gaseoses de paperet. I la farina, de moment, el quilo. Si la Bea diu que ja n'hi ha prou... Bueno, ara que heu posat aquí, una Mira, tapa, això és un invent. no invent. No, ho hem tapat. Ja està la Això perquè pasta. ha d'estar en repòs o com va això? reposar mitja hora o així. Mitja hora així ho deixarem. Sí. Vale, doncs m'ho anem a fer el cafè i ja tornarem. Ara tornem. Ah, bueno. Bueno, a veure, què està fent aquí
la Bea, que estàs fent unes boletes. Ara esta massa ja està Ara ja al està. punto, El no? que passa és que aquesta pasta s'apega molt a les mans. T'has d'untar en oli. Les mans en oli. Claro. A veure, així tenim a Roser i a la Bea, que estan fent unes boletes, Estan fent unes marranells. unes maranells, home, però... Home, a tu t'hagi bola, però mira jo. Veus? Sí, però jo... Bueno, mireu, barbaridad. veus? Ja No n'hi sé ha si uns és quants que estan així. Vinga, un altre. Oi, que no s'apega als dits. Bueno, mira, a mi també me toca... Me fan treballar aquestes dones, també. Bueno, continuarem. A veure... I així estan provant també un artilugio que ha Sí. dut la Roser. Provarem, però no sé jo. A veure, Que de la Que castella té molt guapeta, mira-la que guapeta. bueno, això s'amplia. Així es començam a tindre els primers. Com has dit que se diu? Redortets. Redondets, Redortets. redortets. A veure, i així se passen per farina i sucre, no? Sí. Una mica de farina. Hi havia una i així. recepta que feia que se passaven per almíbar. S'està acabant així. Veus? S'està acabant el que n'hi havia. Resultats. De moment, estos dos plats tan grans que tenim aquí. No? Sí. Bueno, pues ja només falta arribar ja. No res, poc queda per acabar. Pues bueno, el resultat de la tarda és los redortets, que mos han eixit uns millors que els altres, però bueno, la intenció ha sigut bona. Si no, i el gustet, ja els han provat i estan I molt estan bons. bons, sí. Penseu que per aquestes dos bandejes tan grans hem empleat el quilo de farina sencer, Sí. aquelles medida i mitja, però que ha sigut Mos han en tret lo un quilo de farina, potser un quilo i un poquet I un més. poc més. Però bueno. I això, que ho han fet de tota la bona voluntat. I si algú ne sap fer més i ne vol fer a casa i vol que anem a gravar, doncs ja ho sap. Jo sempre dic el mateix. La història esta de que pues a mi m'eixen més bons. Doncs vinga, anem que els farem.